Bon dia, sóc el Miquel Montero. Avui és Domingo Linuxero, però ja he fet un vídeo. Mireu al canal que hi ha un altre vídeo. Em trobo a la torre del portal de Sant Antoni i no penso dir la població. A veure si algú ho endevina. Mireu quina muralla més guapa. Jo, aquesta població, sóc un enamorat. Ho he dit moltes vegades, però avui vull que ho endevineu, collons. Ja he fet el vídeo del Domingo Linuxero, tal com he dit, però a veure que anirem cap aquí. Quina muralla més guapa. Bueno, aquesta població he vingut moltes vegades i he fet molts vídeos. Avui només vull comentar-vos que aquest proper divendres 12 de desembre em trobaré a la població de... a veure si dic bé... Salàs de Pallars, molt a prop de Tremp. I què faré? Una xerrada linuxera, parlaré de programari lliure i parlarem de Linux i d'aquestes coses que parlo sempre. Si algú està a prop de Tremp, la xerrada és gratuïta, la fan a la Pinacoteca i us convido a que vingueu, que parlarem de Linux. Mira que xulo. Potser també de KDE i d'altres coses. Aquest divendres a les 7 de la tarda. Si sou a prop, val la pena que ho veieu. Ara passaré després una imatge d'aquest event que, tal com diu s'acaba Windows 10 per tu, doncs podries començar amb Linux. Fins ara.